Bé, aquesta diada festiva es farà el dissabte 6 de juliol en el pavelló municipal de Santa Pau. L'idea va sorgir ara fa un any i mig, aproximadament, en una trobada que es va fer a través de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament, amb totes les entitats del municipi, per fer una trobada que sigui una cosa festiva i distesa amb tot el món associatiu del municipi. Llavors va sorgir la idea de fer una festa en la que es convidava totes les entitats de Santa Pau i en les quals la que volgués pogués organitzar una activitat i concentrar-ho tot en el pavelló. La idea va semblar bé, es va tirar endavant, va ser un èxit i ara enguany s'ha pensat fer la segona edició, que es farà el dissabte 6 de juliol. Les activitats comencen al matí. Primer, a les 8 hi ha una caminada popular organitzada per una associació que en diuen els Tasta Camins, que són gent que es dediquen a caminar els caps de setmana. I la recentment instituïda Associació de Propietaris Forestals, que farà unes explicacions tècniques sobre els llocs on traspassa, sobretot el tema de boscos. Després hi ha un esmorzar popular al poliesportiu, organitzat per la colla de Santa Pau, i tot seguit ja comencen tot un seguit d'activitats, com és, per exemple, les organitzades pel club poliesportiu, que són un partit de futbol i partits de tennis. Després hi ha el grup de lectura que muntarà una paradeta amb tots els llibres i uns jocs de lletres. També hi haurà el Club Escacs, que hi haurà un espai delimitat per ells, en què es faran partides d'escacs, on s'explicarà una mica com funciona el joc dels escacs per promocionar el club i aquest joc. També hi haurà una paradeta de l'Assemblea Nacional de Catalunya, per la secció territorial de Santa Pau, on es divulgarà informació de l'entitat i es farà una mica de campanya sobre el tema de la cadena humana, que està previst organitzar el 11 de setembre. Hi ha altres activitats que es volen organitzar a nivell comarcal. I també hi haurà una estirada de corda organitzada per la colla de Santa Pau. Després ja al migdia es farà un dinar popular, en què hi ha un menú per adults de 10 euros i un menú infantil de 6, una cosa, volem que sigui una cosa econòmica, en què tothom pugui participar. I després del dinar hi haurà encara més activitats, com per exemple hi haurà el joc de cartes del truc i joc de la botifarra, organitzada pels pobordes de la Plec dels Arcs i també pels sardals i les mosses de la Cot, que és els que organitzen la festa de la Cot. I ja després hi haurà la ballaruca, balls i coreografies, càrrec del Casal de la Gent Gran i dels Marxosos, que és l'associació que de Santa Pau que participa als carnavals d'aquí de la comarca i de la costa. I després s'acabarà aquí. També, a part d'això, hi haurà una exposició de diferents plafons en els quals s'han facilitat a totes les entitats del poble ells puguin reflexar amb cartells, amb fotografies o amb reportatges gràfics i informatius sobre totes les activitats que han fet al llarg de tot l'any. I bé, esperem que torni a ser un èxit i que aquesta trobada que es fa festiva del món associatiu de Santa Pau doncs perduri i ajudi a fer pinya i hagi germanor entre tot el món cultural i associatiu de Santa Pau. També cal dir que hi ha l'entitat La Trepa del barri de Can Blanc, que popularment es coneix com Cala Guapa, que farà promoció de la festa que es farà en aquest barri la setmana següent i que organitzaran jocs de cucanya per la mainada, doncs, per participar en la festa i per fer promoció del seu barri, de la festa de Can Blanc, la Cala Guapa.